Conèixer els recursos energètics és saber fer-ne un bon ús. El recorregut de l'energia contribueix a crear consciència entre els estudiants de Catalunya sobre l'estalvi, el consum energètic eficient i l'ús de les energies renovables. Afavoreix l'adquisició d'hàbits saludables en el consum d'energia i fomenta l'interès pels temes energètics. Els escolars de Catalunya presenten un projecte energètic representant el seu centre educatiu. 10 són els participants valorats per un jurat que ha tingut en compte la qualitat, el grau d'implicació de la classe i de l'escola i l'originalitat dels projectes. Estudiants del cicle superior d'educació primària i del primer cicle d'educació secundària obligatòria de Catalunya. El projecte Juguem amb el tub verd es realitza al voltant d'una instal·lació de distribució d'energia a la ciutat. En el nostre cas, és el tub verd, que distribueix aigua calenta per calefacció provinent del forn d'esterilització de fangs residuals de la depuradora d'aigües. La realització d'aquest projecte es recolza fortament en la utilització de les TIC, especialment de l'entorn d'aprenentatge virtual Moodle, però no és imprescindible. La seva utilització dependrà de la implantació i coneixement del mateix a cada centre. Es van fer 3 grups i es va començar a treballar la idea de l'anunci, buscant maneres de no malgastar l'energia i intentant relacionar el bon ús de l'energia amb l'efecte hivernacle. Es van idear també rètols publicitaris amb un eslògan. L'altra part del treball consta en recollir les dades sobre la pressió atmosfèrica, d'humitat i temperatura de l'hivernacle. Després, s'han fet les gràfiques, s'han calculat les mitjanes per comprovar si s'havien encertat les hipòtesis plantejades i, per últim, es van extreure conclusions. En general, els grups han treballat bé, però al llarg del projecte han sorgit petits problemes que s'han pogut solucionar. Una escola estalviava molt. I quin és el secret? Es preguntava tothom. Mirar cap al futur i pensar tota l'energia que podem estalviar. Fent servir les energies renovables podem evitar grans desgràcies. Per poder estalviar totes les energies renovables hauríem d'utilitzar l'eòlica, l'hidràulica i la solar. No us confongueu, no feu servir la nuclear. Feu dutxes curtes per estalviar, perquè al final la caldera no escalfarà. Si ens esforcem de debò, ens podrem comprar un cotxe elèctric, que és molt millor. Una escola ajudava al món. I quin és el secret? Es preguntava tothom. Estalvieu! Millorar i garantir la disponibilitat de l'aigua aplicant la regla de les 3 R's. Reduint racionalment i conscientment el consum. Reciclant l'aigua de boca a les depuradores i reutilitzant l'aigua per altres usos. Rec, neteja ciutats, lleure, industrials. Això és possible amb la creació de 2 xarxes d'abastament integrades. Xarxa integrada per a aigua de boca, xarxa integrada per a altres usos. Es pot millorar la generació d'energia neta a partir de l'aigua hidroelèctrica, aprofitant espais i conduccions de domini de les infraestructures d'aigua.
El projecte Ecotermo-Solar gira al voltant de l'energia solar, concretament en el seu aprofitament tèrmic. Els col·lectors solars s'encarreguen de recaptar la radiació del Sol que incideix sobre la superfície absorbent de captació i proporciona energia tèrmica a l'aigua que circula per la instal·lació que està en contacte. El coneixement dels principals elements i funcionament d'un captador solar són importants per tal d'obtenir el màxim rendiment possible. Diferents tipologies de col·lectors solars proporcionaran diferents resultats. Estudiants del segon cicle d'Educació Secundària Obligatòria de Catalunya. Projecte de transformació de la central tèrmica de Sant Adrià de Besòs en espai públic monument museu tecnològic amb la conservació de l'antiga maquinària perquè es pugui mostrar el que es feia, però també aprofitant el bon emplaçament que té per produir energia i abastir Barcelona a partir d'energies renovables. Serà una planta de generació a partir d'energies renovables per produir la mateixa quantitat d'energia que en l'actualitat, model de referència mundial, utilitzant energia eòlica, solar, hidràulica, mareomotriu, biomassa, geotèrmica, hidrogen, etc. Una petita part al terreny de la central i l'altra part surant en el mar a una distància que no molesti el paisatge offshore. L'objectiu principal d'aquest projecte és l'aprofundiment en l'estudi de l'energia eòlica de manera pràctica. Per una banda, es vol aconseguir que els alumnes aprofundeixin en l'estudi dels aspectes teòrics de l'energia eòlica i les possibilitats que ofereix com a energia neta. També es pretén que els alumnes construeixin els aparells de mesura del vent, panell i anemòmetre. Per altra banda, també es vol millorar les competències comunicatives dels alumnes en la transmissió dels conceptes apresos, així com el treball en grup i les capacitats TIC. El projecte es tracta d'estudiar les diferents formes d'obtenir energia sense produir molts residus i perjudicar el medi ambient, aplicant energies renovables, sistemes d'aprofitament de la calor i l'aprofitament d'aigües residuals als habitatges. Aprofitant que a tercer d'ESO es va estudiar els habitatges i a segon d'ESO les energies renovables, aquest any s'han pogut fusionar tots els coneixements i aplicar-los a un sol projecte. La idea d'aprofitar les maquetes dels habitatges va sorgir del bon resultat que l'any passat en van obtenir. És el nostre institut sostenible? Aquesta pregunta els va animar a fer el present projecte perquè semblava d'allò més interessant. Saber si l'institut, acabat de construir, era o no sostenible, si complia el reglament de les escoles i instituts verds, era fascinant. I tota la classe va estar d'acord a canviar el tema de mobilitat i contaminació ambiental a Cerdanyola del Vallès, que era el proposat en un inici, pel tema de l'institut sostenible. Per tal d'esbrinar-ho, es va realitzar una entrevista al director del centre per tal de complementar la informació i saber dades importants referents a les factures, als circuits elèctrics i d'aigua i als plànols per poder realitzar la maqueta del centre.
dels temes que s'estudia tant en primer com en segon cicle, en les assignatures de Ciències Experimentals i també en Tecnologia, és la continuïtat de transformacions que pateix l'energia. Pel projecte es va descriure la quantitat d'energia que tenien disponible, o també energia inicial, en aquest cas un cabal d'aigua a una certa alçada en forma d'energia potencial, i van calcular l'energia elèctrica produïda, energia final. Donat que el medi és material, per força s'ha de dispersar energia i cal saber on es dissipa. Aquesta activitat intentarà guiar els alumnes per tot el recorregut que ha de fer en aquest circuit l'energia d'aquest sistema i les transformacions que pateix. La història ens explica que Arquímedes va ser el primer en utilitzar el poder del sol per vèncer els seus enemics. Diu la llegenda que l'any 213 abans de Crist, Arquímedes va fer servir miralls per incendiar els vaixells romans que assetjaven la seva ciutat, Siracusa. I sembla que se'n va sortir força bé. De totes les formes d'energia, la solar és la més abundant. Avui en dia existeixen diferents sistemes per captar l'energia solar. Plantes solars termoelèctriques, el sistema cilíndric, el sistema Fresnel, l'espectacular torre solar o el disc Stirling en són alguns exemples que aquesta escola ha treballat durant tot el curs. Experimentar, crear, produir. Projectes innovadors que han servit als joves per conèixer la relació de l'home amb l'energia i com fer un ús més eficient dels recursos energètics. Un concurs que desperta els 5 sentits dels escolars. Un recorregut que camina cap a un futur energètic més sostenible. En nom de l'Obra Social i de tot l'equip de Cosmocaixa us volem transmetre la nostra satisfacció de poder col·laborar un any més en aquesta iniciativa al recorregut de l'energia. En nom de tots, felicito a tots els participants, tant alumnes com professors d'aquesta nova edició, per la feina feta i per tot l'esforç que hi han posat. Des d'aquí voldria encoratjar a tothom a la participació en iniciatives d'aquestes característiques. El problema que tenim de recursos en el nostre planeta no el podrem resoldre si no és amb la sensibilització i la participació de tots plegats. Moltes gràcies a tots per ser aquí i esperem retrobar-nos en les properes edicions. Aquest any celebrem la 8a edició del concurs al recorregut de l'energia. Es tracta d'un concurs, però el seu objectiu no és tant donar premis, sinó incidir en els nois i noies que estan ara a les escoles sobre la importància que té l'energia en la nostra societat, la importància de saber com s'extreu, com es transporta i com es consumeix, i per tant de la necessitat de fer un ús responsable d'aquesta energia. Aquests nois i noies tenen la sort d'haver viscut en una societat on l'energia sempre ha estat disponible quan l'han necessitat. Per això no tenen consciència que en determinades circumstàncies pot arribar un moment en què no sigui així. De fet, totes les anàlisis prospectives ens diuen que a mig i llarg termini ens podem trobar en situacions de problemes d'abastament perquè cada vegada hi ha més gent, més països emergents que volen disposar d'aquests recursos i cada vegada, per tant, seran més cars i més difícil d'extreure. Aprofito doncs per felicitar a tots els nois i noies que han elaborat aquests treballs, així com els professors que els han ajudat. I els animo perquè l'any que ve es tornin a presentar o animin els que venen a darrere a que es presentin en aquest concurs. Gràcies doncs a tots per la vostra col·laboració i fins l'any que ve.